Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3, un programa que, com vostès ja saben, pretén ser una conversa a tres bandes. Així doncs, una setmana més farem un recorregut per la vida personal i professional d'un terrassenc o terrassenca. I ja us avisem que avui ens ho passarem de cine. Ens ho passarem de cine perquè justament el nostre convidat, el d'avui de l'Entre 3, és el director de cinema Antoni Verdaguer. Per tant, ho tenim, ho tenim a punt. Comencem, doncs. Acció. Doncs, efectivament, avui ens acompanya, com dèiem, el director de cinema, Antoni Verdaguer. El saludem. Què tal? Benvingut a l'Entre 3. Hola, què tal? Moltes gràcies per convidar-me. Sempre comencem el programa amb un toc de color diferent. De fet, són els convidats els que escolleixen el color que il·lumina el plató d'avui. Has escollit el verd. Per què? Perquè em dic Verdaguer. I un Verdaguer és una zona verda. Sí. I perquè el verd és el color de l'esperança, i l'esperança diuen que és l'últim que s'ha de perdre, no? Per tant, un bon color que ens, exacte, que ens il·luminarà avui el plató. Alhora que també demanem als nostres convidats que ens portin un objecte personal o un objecte doncs, important. Què ens has portat? Perquè ha creat molta expectació, ho hem de dir, en els nostres espectadors quan has tret aquest objecte. Què és exactament? Doncs mira, es coneix com a cinenic. Aquest, a més, té una particularitat que és sonor, perquè a cinenic n'hi havia que no eren sonors, però bueno, sonor ja veieu, amb agulla de gramòfon i un disc de pedra, vull dir que tampoc és... Una sonoritat diferent. Tampoc és una cosa digital, això, no? Me'l van portar els Reis, devia ser l'any 62, que jo tindria 8 anys, o 62, 63, no ho sé, o sigui que té uns 50 anys, evidentment, això ja no es fabrica, ara ja és quasi bé una peça de museu, i suposo que pot ser una de les coses que potser em va incitar que algun dia em dediqués al cinema. Per tant, això ja ve de lluny. Probablement. Sí, probablement. Entrem en matèria. La setmana passada es van celebrar eleccions a l'Acadèmia del Cinema Català, la candidatura, la promoció del talent d'Isona Passola es va guanyar, l'encapçalada per Jordi Rediu, Acadèmics en Acció. Tu formaves part, precisament, de la candidatura aquesta de Jordi Rediu. Per què vas voler implicar-te en l'Acadèmia, justament en la candidatura de Jordi Rediu, i quines eren les vostres propostes? Bé, perquè és el que m'ho va demanar, o sigui, en el cas de l'Isona no m'ho va demanar, i jo tampoc, jo personalment no tenia gaires ganes d'implicar-me, però bé, Jordi Rediu fa molts anys que ens coneixem, és un productor terrassenc també, com jo, i m'ho va demanar, i t'he de dir que sempre vaig pensar que teníem totes les de perdre, vull dir que no, d'alguna manera el treball de l'Acadèmia, que et porta molt de treball, és una cosa que fas una miqueta altruistament, no? Perquè és una cosa que has de fer més a més de la teva activitat, no? No diré que estic content d'haver perdut, però tinc un pèl una responsabilitat clar, menys, clar, sincerament, clar. Sí que és veritat que el moment actual del cinema, en general de la cultura, viu un moment de crisi. Què hem de fer per recuperar el cinema? De fet, aquí a Terrassa han tancat els cinemes, tenim per sort el cinema i el Club Catalunya, però l'actualitat no és gaire esperançadora, ara que parlàvem del color verd, justament. Sí, per això he triat el verd, per veure si, a veure si ens ajuda. No, la veritat és que no és gens esperançadora. No hi ha la situació d'aquí a Terrassa, que és patètica, que tanquin uns cines, i precisament que tanquin uns cines per culpa del que és la renovació, la regeneració, perquè tinc entès que els han tancat perquè s'havia de digitalitzar les sales, que és el que es portarà d'aquí uns anys, que és el que s'està fent a nivell mundial, perquè desapareixerà una miqueta el que és la pel·lícula i el sistema de projecció tradicional, i tot serà via satèl·lit o de manera doncs, digital i tal. No? Llavors, clar, digitalitzar les sales és car, i malauradament, però bé, és que el cinema en general està malament a molts nivells, vull dir, si està malament la sanitat, si està malament l'educació, si està malament la cultura, i a més res ens va a favor, perquè que pugin a l'IVA del 8 o 21% dels espectacles, això ha sigut mortal, perquè han baixat les recaptacions d'una manera brutal. Que no surti la llei del mecenatge, que van dir que sortiria, també és molt fort, perquè doncs bé, si hi ha una llei del mecenatge, doncs almenys diu bé, si no hi ha subvencions o si no hi ha ajuts o si no hi ha compres de drets per la televisió,
doncs et pots acollir al Almenys, mecenat. clar. I ara el que hem de fer és el que estic fent en aquests moments, és inventar-nos a veure si a través del micromecenatge o d'altre tipus d'això, perquè cada vegada està més malament la situació del món del cinema i de molts aspectes de la cultura en general. Però a banda d'aquests condicionants potser més generals, el cinema català en si, més a nivell de producció, de creació artística, com està? Bé, per una banda hi ha hagut fenòmens com el de Pa Negre fa 2 anys, i tot, però bueno, fixeu-vos quantes pel·lícules veiem en català, vull dir, se'n fan... Sí que, evidentment que sí que se'n fan, però cada vegada, o sigui, les notícies són cada vegada més sí. Que tanca una productora, sí. Que aquesta pel·lícula no es pot fer, que això... Ahir mirava en un diari, en l'Ara, que sortien unes estadístiques del percentatge de català a internet, el percentatge de català no sé on, i el percentatge de català al cinema era del 3%. Baixíssim, sens dubte. Insignificant. Parlem una mica de la trajectòria, fem un repàs també sí. Per situar els nostres espectadors. Et vas iniciar com a cineasta amateur, no? al Coro Vell. L'any 73-74 vas anar a París a fer la llicenciatura, justament, no? En direcció de cinema. Has fet pel·lícules, molts de vostès recordaran doncs, l'Escot, recordaran La Tranyina, que es va rodar també aquí a Terrassa, Havanera, 1820, has dirigit espots publicitaris, vaja, que has fet molta cosa. Però, darrerament, i concretament des del 2006, en què va sorgir el Raval Raval, t'han vinculat molt amb el tema del documental. Tenim noms com Estan en Pons, que justament és sobre el pla de barris d'aquí, de casa, de Terrassa, el cinemacat.cat, Morir sense morir i el recentment premiat, que després en parlarem, Jordi Dauder, La revolució pendent. Ens n'anem ja cap al documental? T'hi quedes una mica instal·lat? Per què aquest canvi? T'associem ara tant a això, justament, no? Hi ha dos motius. No és que hagi renunciat a fer un altre tipus de cinema, perquè ara, de fet, estic preparant una pel·lícula que ja en parlarem, sí? Que torna a ser una pel·lícula de ficció, amb actors i tal, no? I tinc 2 o 3 projectes que estan voltant, alguns des de ja fa molt temps, però que no acaben de quallar, per això que dèiem ara fa un moment, perquè cada vegada és més difícil. O sigui, hi ha pel·lícules com La Tranyina o pel·lícules com Havanera, que són pel·lícules que, a més, són d'època, vol dir que són... Fer cine és molt car, sí, llavors... I per una banda, Raval va venir d'un canvi, va sorgir doncs, de fer una pel·lícula de... Jo he viscut uns quants anys a Barcelona, ara torno a viure a Terrassa, i va ser una miqueta fer una pel·lícula del meu entorn. I com que del meu entorn, doncs, que era el barri del Raval, hi havia molta gent, havíem de trobar actors doncs, marroquís, senegalesos, de nacionalitats, que era molt difícil portar actors. No? I llavors vaig acabar fent que els mateixos personatges s'interpretessin a si mateixos, però no és exactament un documental, sinó que jo els hi escrivia el que havien de dir en funció del que ells m'havien explicat i tal, no? I després, doncs, Estant en Pons va ser una miqueta com m'ho van demanar a partir de que havien vist Raval, i diguem que em vaig decantar una miqueta cap a un tipus de cine potser més connectat amb el cinema cat era doncs, com està la situació del cinema català, Morir sense morir sobre la mort digna, en fi, llavors vaig optar, però també t'he de dir sincerament de per què el difícil és aixecar un altre tipus de projectes, vull dir, els documentals, vulguis o no, els pots fer menys mitjans, els pots fer d'una manera més discreta i mira, ha sigut una sortida, però no definitiva, espero. Parlem de fet, ara estem veient imatges del que s'ha començat ja a presentar en societat, que rodarà justament ben aviat. Després en parlarem, perquè del darrer documental has estat premiat, no, Quico? Sí, el del Jordi Dauder, La revolució pendent, vas rebre per aquest documental el Premi Gaudí, justament el millor documental, el Faré, fa no res. També havies estat nominat com a millor documental per Raval i també per Cinemacat. Raval com a millor pel·lícula, perquè no era exacte. Sí. Insisteixo, encara que ho sembla, no era un documental, i Cinemacat també estava millor documental. Què significa per tu aquest reconeixement? Home, que et reconeguin la feina més o menys ben feta sempre és interessant. I bé, doncs significa que es parla més de tu, que també li dona més oportunitats a la pel·lícula. Vull dir, per exemple, els documentals és més difícil que es vegin que les pel·lícules de ficció. No? Doncs mira, el fet d'haver tingut el Gaudí, doncs el documental del Gaudí s'ha estrenat a Madrid, s'ha estrenat a diversos llocs d'Espanya, cosa que potser no hagués passat si no anés amb la cosa de Premi Gaudí i tal, no? Sempre és maco que els companys de professió reconeguin la feina. Jo vaig saltar de la cadira de casa, estàvem tots pendents, Quico, a veure, aviam, i al final finalment ho vam poder aplaudir. Seguim parlant de cinema, ara veiem les imatges,
parlem de present i de futur. Dèiem que aquest estiu, probablement finals d'estiu, es rodarà el film de les imatges que ara vèiem, Quan convé, seguem cadenes. És una ficció sobre el procés independentista de Catalunya, tot i que ja s'ha rodat aquest vídeo que ara vèiem, aquestes imatges promocionals, justament hem de dir que amb l'Associació Cultural d'Independència 2014 ja heu començat a recollir el finançament a través d'allò que dèiem abans, del micromecenatge. Què vol dir tot plegat? Situa'ns, Antoni. Bé, el projecte és això, el projecte és fer una pel·lícula, em va semblar un tema interessant, és un tema que està candent i llavors jo penso que el cine, de la mateixa manera que la literatura o que el teatre o que la societat civil en general, doncs, em va semblar que era interessant fer una pel·lícula sobre un tema doncs, que en aquests dies és de, no es pot negar que és de total actualitat, diguéssim. No? Vaig optar per no fer un documental, de fet hi ha qui està fent un documental, concretament l'Isona Passova vol fer un documental que es dirà l'endemà, tot i que el nostre projecte va sorgir abans, però bé, són dos projectes que poden ser complementaris, i vaig pensar que una manera, o sigui, allò que dèiem abans, cada vegada és més difícil aixecar pel·lícules, i un dels sistemes doncs, és això que es coneix com el micromecenatge, vull dir que és doncs, que la gent voluntàriament, perquè el projecte els interessa, doncs, posen 10... He de dir que nosaltres demanem 10 euros i que només... que 75.000 persones del millor i mig que van sortir al carrer a manifestar-se l'11 de setembre ja i posessin 10 euros, en tindríem prou per fer la pel·lícula, no? Sí. Estem recollint diners, està ara demà, bueno, avui, coincidint amb que és Sant Jordi, sí, sí. Aquests dies farem una campanya doncs, allò forta. Més forta, diguéssim, no? I si tot va bé, doncs penso que al setembre podrem rodar la pel·lícula. Aquest promocional que hem vist, li vaig demanar una sèrie d'actors i de tècnics que d'alguna manera doncs, ho vam fer doncs, allò amb pressupost zero, per dir-ho, no? Vull dir, amb gent que se solidaritzen d'alguna manera i aporta la seva feina i que, evidentment, doncs, quan es faci la pel·lícula, tant tècnics com actors hi treballaran. Deixa'm-li preguntar, el 1714, tot el fet històric del 1714, moltes vegades s'ha dit que podria ser l'argument d'una superproducció, s'havia parlat de l'Spielberg, s'havia dit allò, converses una mica de cafè. Creus que aquells episodis són dignes, són mereixedors d'una superproducció a nivell mundial? Jo crec que sí, que donen molt de sí, com molts aconteixements històrics, i de fet, fer el 1714, que jo ara tinc rumors de que hi ha algú que l'està intentant fer, o que passa que és allò que parlàvem del... Rumors, però que els deixem anar aquí. Ja, sí, no? pot ser. Que és allò que dèiem abans, és un pressupost molt car, clar. I és una cosa que gairebé s'ha de fer a nivell d'indústria americana, per dir-ho així, no? o de coproducció amb una indústria potent com pot ser l'americana, amb un sector, perquè sigui una cosa que vagi per tot el món, i la manera d'amortitzar les pel·lícules és que tinguin sortida i difusió a nivell mundial, que és el que els hi passa als americans. Si intentem fer una pel·lícula que ens costa una milionada però no sortim de Catalunya, perquè difícilment ningú és el millor, la veurien a la resta d'Espanya, malament, perquè serà un gran fracàs, no? Però estaria bé que hi hagués una mena de Braveheart del Mel Gibson a la catalana, diguéssim. Exacte. Bueno, seria una forma de difondre una mica la història de Catalunya. Fem un salt a la història? Va, fem un salt a la història. Ens anem, atenció, 25 anys enrere, o 26 ja, ens anem al 1987, suposo que és un any que recordes bé, per diverses coses. Però una que potser la que et va marcar, que et fa ser protagonista més... A Terrassa és perquè et van fer Cap Gros de l'any, just acabaves d'estrenar l'escot, em sembla. Sí, et van donar un escot allà dalt. Em van donar una maleta amb un escot que encara la guardo, que és bastant sorprenent. Alguna vegada m'he ensenyat, obres la maleta i hi ha un escot, sí, sí. I també aquell mateix any va ser el director d'aquesta casa on estem ara, que en altres avallers, aleshores TVT. Sí, jo diria director fundador, perdoneu-la d'allò, però sí, no, sí. No, però és així, la història. Sí, va ser un encàrrec, que llavors la fórmula d'aquesta casa era diferent, era l'Ajuntament amb el diari Terrassa i Ràdio Terrassa, que és una fórmula que va durar poc perquè no va funcionar, però en fi, eren acords polítics d'aquests que es fan, no? I el llavors alcalde de Terrassa, el Manel Royes, d'una sèrie de candidats que podíem ser, doncs finalment vaig ser jo l'escollit, i jo acabava de fer la meva primera pel·lícula, i a més havia sigut un èxit important, per això m'havien fet Cap Gros, per l'èxit de l'escot i tal, i vaig acceptar doncs, ser durant un any el director, una miqueta director i creador d'ensenyar a la gent una miqueta com podia funcionar tot això. Va haver-hi doncs, molta gent que després han anat
fent carrera, diguem, amb altres televisions, sí. I altres no, altres s'han quedat aquí a Terrassa, i bé, i doncs vaig estar un any fixe treballant allò cada dia, i després un any més, doncs, una miqueta com assessor, però ja des de la distància, perquè ja estava preparant la Trenyina i tot això, no? Vull dir, però va ser un... Ja es va donar la circumstància... Ara anava a dir-ho, no? Va, explica-ho, Quico. Que tu estaves realitzant la transmissió en directe de l'inici de Festa Major, sí. I va ser cap gros. És a dir, sí, tu estaves treballant i et van venir a buscar per... I a més no ho sabia, sí, van... Bueno, clar, això és la gràcia. No esperava res i allà treballant... Les primeres emissions que es van fer del que llavors es deia TVT van ser la Festa Major del 87. Després vam començar a fer emissions regulars al setembre, no? Ja amb programació i tal. Però el que vam fer, i em sembla que era la primera retransmissió, i teníem la unitat mòbil, que no era ni unitat mòbil, teníem el control en el costat del despatx de l'alcalde, i jo ni idea. Jo sabia que un dia havia vingut el Cristóbal Castro a fer-me unes fotos, i em va fer moltes fotos, però em va dir que era per un reportatge. És que em va fer moltes fotos per fer-me el cap gros. Clar, clar. Aquests cap grossos tan ben fets que fa el Jordi Grau, no? Sí. Diguéssim, no? I després que el destapen, i bueno, vaig haver de sortir de la... Vaig haver de... Bueno, seguiu realitzant això perquè passo a ser el protagonista. I és de baixa baix. I t'agrada veure't amb cap gros? T'agrada veure't? Sí, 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 m'agrada, inclús... Bueno, jo, és un privilegi, Antoni, que sí, pocs poden dir que... No, té la seva gràcia. Sempre... Bueno, i a més va fer feliços els meus fills, perquè em podien dir cap gros sense que jo m'emprenyés, que això també els hi va agradar molt. Van aprofitar la vinantesa. Sí, van aprofitar. Ja en saben els nens. Del passat ens en anem al futur, justament. La setmana passada es va anunciar en roda de premsa els 15 anys de celebració de l'Escola Acció Teatre, amb Rosa Guadalcat davant i també Lluís Barón. Dins d'aquests actes de celebració, ja se n'han pogut veure alguns aquest passat diumenge, hi ha la celebració d'una masterclass, que ara en parlarem, i també d'un curs per posar-se davant de la càmera. Com va aquesta implicació per celebrar, com dèiem, aquests 15 anys, i què oferiràs? Bé, perquè potser algú que ens estigui veient ve corrent. No, jo bueno, amb la Rosa i amb el... m'ha guanyat Lluís Barón, fa molts anys que us conec, inclús han sortit en diverses pel·lícules meves. Cert. I tal, i però mai havia tingut l'ocasió de col·laborar, potser també perquè doncs jo no era aquí i tal, i llavors ara fa poc amb la Rosa ens vam veure un dia i m'ho va proposar i de donar unes classes. I jo és una activitat que ja havia fet tant amb alguna escola privada de Barcelona com a la Universitat Ramon Llull, que era diferent. A l'escola privada eren actors i a la Ramon Llull eren gent que havia estudiat realització o comunicació audiovisual i que volien aprendre una miqueta de la direcció d'actors, no? Llavors, bé, són uns cursos que intentes... Ser actor davant de la càmera té un seguit d'implicacions que no té estar en un escenari, diguéssim, clar. No? Vull dir, has de saber si és un primer pla, si és un pla seqüència, si has de seguir un trama, has d'anar a una velocitat determinada, si hi ha tot un seguit de... La interpretació és el mateix, però l'entorn tècnic és molt diferent, no? Diguéssim, no? Hi ha una cosa que es diu ràcord, que llavors que hi ha qui t'ho controla, però que millor que també els actors hi posin de la seva part, no? I una miqueta és explicar això, és explicar totes les peculiaritats que d'alguna manera doncs es pot trobar algú que es vulgui dedicar, doncs, tant al cinema com a la televisió, perquè bueno, la televisió té una altres coses, com el fet de tenir tres càmeres, o dues o tres càmeres alhora que et miren, i també de saber... I es tracta d'intentar explicar això, i també una miqueta, bé, vull dir, l'escola d'acció teatre, doncs, bueno, esclar, és una cosa que... És el que passa amb tot, amb la crisi. Vull dir, hi ha èpoques que, com que això són activitats aquestes, sobretot pels alumnes extraescolars, vull dir, quan hi ha dues o tres activitats però hi ha crisi, doncs les activitats van desapareixent. I la Rosa em va demanar a veure si doncs, també farà uns cursos la Rosa Boladeres. Cert, el mes de juny. I llavors sí. Doncs, és una miqueta una manera també de donar un cop de mà, per dir-ho d'alguna manera, doncs, perquè... És una llàstima que una activitat com Acció Teatre, que fa 15 anys que... I més Terrassa té cantera d'actors i molt bons actors, tant amateurs com professionals. Per tant, jo crec que pot anar molt bé. Si els nostres espectadors volen més informació, a la web www.accioteatre.es hi ha tots els horaris. La masterclass és el proper dilluns. Sí, i llavors, ja al mes de maig, ja són unes sessions concretes de tot aquest curs per posar-se davant de la càmera. Que serà molt pràctic. Serà pràctic. Sí. Per tant, càmera i acció. Això sí molt que veu. Bé. Anem a acció, anem si acció, més no... Acció. Perquè anem a fer una mica el tafaner, no, Quico? Anem a conèixer una mica més l'Antoni. No t'espantis. Va, preguntes d'aquelles curtes i ràpides per esbrinar una mica més doncs, el teu tarannà personal.
Antoni, una pel·lícula que t'hagi marcat, allò de dir, ostres, que aquesta me la reviso, m'agrada o em va motivar... Sabem que és difícil això d'escollir-ne una, eh? Sí, perquè tant pot ser bona una bona comèdia com un drama, que puc dir des de la vista de Schiller a Casablanca o la Fiera de mi niña. Però dic Conformista d'Alberto Ducci. Mira, aquesta no l'he vist. Prenem nota, Quico, eh? Aquesta no l'hem vist. Digue'ns en una que, al revés, que t'hagi decebut o que no recomanaries a ningú. Ai... Això és lleig, però s'ha de dir també. Sí, no, recomanacions que així estan fent feina. T'ho juro que no m'ho he plantejat. Vull dir que no ho sé. Amb alguna que, amb bona expectativa que hagis anat i no hi aneu. És que tu dius escollir bé les pel·lícules? Et surts alguna vegada amb aquesta decepció o no? Normalment atines... Sí, he sortit. Sí, eh? Me n'he anat poques vegades abans que s'acabi una pel·lícula del cine perquè sóc dels que... Aguanta. Dels que... O que penso que encara que sigui per criticar, has de criticar amb coneixement. Ara no et sabria dir d'una pel·lícula que me n'hagi anat. Passem, de moment tenim les bones, que això és per prendre nota. En quin actor o actriu no ha treballat i li agradaria? Pues allò és com una... Amb molts, però suposo que es refereixes tant... Aquí, sí, sí, d'aquí de fora. Allà, el que sigui, sí. Bueno, com que tots tenim les nostres fantasies... Les tenim. Sí. No, esclar, jo treballo independentment ja de la qüestió de tipus sexual, per dir-ho així, no? Vull dir, clar, a més, m'hagués agradat treballar doncs, amb el Marlon Brando, o amb l'Al Pacino, vull dir, això està claríssim. Però també m'agradaria treballar amb el Javier Bardem, que tampoc hi he treballat, no? I he dit tres homes, bueno, doncs, no sé, a mi, jo quan era jove somiava que algun dia treballaria amb Michelle Pfeiffer, que m'agradava molt. Ara ja la Michelle Pfeiffer ja no és el mateix, però vaja, en trobaríem un altre ben aviat. Això segur. Hi ha algun personatge històric o conegut sobre qui faries una pel·lícula? Algun? Tampoc s'ho ha plantejat. Sortirà d'aquí l'Antoni amb molts deures, perquè allà allò pensant, calla. Perquè feu trampa, perquè... Clar, home, és que així t'agafem, home, així t'agafem. Una miqueta sí que feu trampa. Hem de dir als espectadors que això no els expliquem, els convidats, els diem, ja farem. Quan torni ja li preguntaré. Va, però aquesta segur que la dirà. Un escenari de Terrassa ideal, idoni per rodar una pel·lícula. De fet, tu has rodat aquí a Terrassa. Allò que sigui un bon escenari. Terrassa és una ciutat bona. Home, també depèn per... Per fer una pel·lícula de terror, el sanatori... Això segur. I per fer una pel·lícula com quan vaig fer La Trellina, la Casa Negra és un espai fantàstic per rodar-hi, no? Perquè té un... Perquè agafis per on l'agafis, és tan mag, tot aquell sedó de les columnes i els vitralls. Dóna molt joc. La Fàbrica i Marí Guiamat, a mi m'hagués agradat poder-hi rodar La Trellina allà, però esclar, ja estava convertida en museu, però com a interior de la fàbrica hauria sigut fantàstic. No hi ha llocs molt macos per rodar. Les pel·lícules doblades o subtitulades? Subtitulades sempre, subtitulades. I a favor o en contra de les quotes en català? Jo seria les quotes en català del cine subtitulat. A veure, el doblatge del cine són imposicions del Franco, del Hitler i del Mussolini. Sí, així està clar. Són imposicions en un moment determinat per foragitar l'anglès i per unificar la llengua. O sigui, en Espanya serà l'espanyol i punto, no? I llavors ni català, ni euskera, ni gallego, ni nada, i els ingleses, no sé quant. Llavors ens hem acostumat a veure el cine doblat, però quan veiem el cine doblat el veiem... O sigui, en un festival de cine mai premiarien a un actor que estigués doblat, perquè falta una part important. Un actor és un físic i una veu. Certament. I si la veu és d'un altre... no sap, per molt bé que estigui el doblatge, diguéssim. Ara, clar, hi ha molts inconvenients. Les televisions no volen passar pel·lícules subtitulades perquè costa de llegir, perquè la televisió és més petita, però sempre la versió original per sobre de tot. Tenim un minut, només... Va, dues. És futbolero. La travessa per avui. Travessa per avui... Guanya el Barça avui... 0-1. Entenem que passarà a la final, no? La tornada inclosa. Soc poc futbolero, soc barcelonista. Només veig els partits del Barça. Els segueixo els partits del Barça. I el llibre de Sant Jordi, ja per acabar... No et sé dir ara un títol concret, però en aquests moments, com que estic molt posat amb la cosa del tema de la pel·lícula de la independència, i aquests dies han sortit moltíssims quantitat de llibres de molta gent, del Vicent Partal, del Tian Riba, etcètera. Segur que hi ha un d'aquests, seguríssim. Jo els he comprat tots, diguéssim. Tots aquests, no? Tota la però la recomano, i a cara és el que crec que és el tema. Acaba tu, acaba, ja acabem. Acabo jo. Si no haguessis optat per ser director o guionista de cinema, algun altre món que t'apassioni, què hauries volgut ser, en tot cas?
Doncs la veritat és que no m'ho he plantejat mai, tampoc perquè des de ben petit, no ja des de quan vaig portar el Cine Nic, sinó després dels 14-15 anys que vaig començar a fer cine amateur, el que sí que em vaig plantejar és que si no hagués sigut director, que és una miqueta el que abarca tot l'espectre cinematogràfic, m'hagués agradat, per exemple, ser càmera, perquè d'alguna manera el càmera és a l'ull del dia. O sigui, no tens la responsabilitat de dirigir la pel·lícula, que ets el que per bé o per mal reps totes les crítiques, però en canvi ets el que escriu, el que escriu les imatges, per dir-ho d'alguna manera, no? Però és vinculat al món del cine, també. Doncs ho hem de deixar aquí, estaria molta estona, però volem agrair, evidentment, Toni Verdaguer, director de cinema, que vagi molt bé els seus projectes. Gràcies per haver-nos compartit, si més no, no?, aquestes paraules, i fins la propera. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies, Toni, i a vostès, a vosaltres, doncs, la setmana vinent, Mariona, estarem una altra vegada amb una nova entrevista. Adéu-siau, bona setmana. Bona setmana.